Bon dia, diputades i diputats. Si els sembla, començaria amb aquesta comissió que està convocada per procedir a ratificar la designació de, en aquest cas, directora adjunta de l'Oficina Antifrau de Catalunya, que proposarà el director. Abans de començar la compareixença, o bueno, el hearing, algun grup parlamentari ha de comunicar substitucions? Sí, president, gràcies, bon dia. Des del nostre grup, comentar ara en aquests moments no, però a l'hora de la votació la companya Alicia Romero substituirà el president del nostre grup, en Salvador Illa. Sí, per part de Ciutadans jo mateixa substituiré el diputat Carlos Carrizosa. Per part de Junts per Catalunya, el diputat Salvador Vergés substituirà Albert Batet i la diputada Mònica Sales en el moment de la votació substituirà Lluís Puig. Gràcies, president. Per part d'Esquerra Republicana, el diputat Àngelbert Montalà substitueix el president del nostre grup, el Josep Maria Jové, i després a la votació vindrà el diputat Bartomeu Comte, que substitueix el Jordi Orovitch. Molt bé, comunicades les substitucions, procedirem. Començarem l'ordre del dia. Té la paraula el senyor Gimeno i després li donarem la paraula a la senyora Olinda Anía Lafuente. Bon dia, senyores diputades, senyors diputats, senyor president, lletrats, les meves salutacions. Som una altra vegada, o soc una altra vegada aquí per demanar-los una confiança i som obligats també a donar una breu explicació sobre els eventos que ha passat durant els últims mesos. Perquè jo vaig estar la darrera vegada aquí parlant precisament de demanar confiança per una proposició d'una directora adjunta que després per circumstàncies de caràcter que es barregen personals i d'adaptació va decidir que no volia continuar i per tant va cessar. No hi ha més històries en aquest aspecte. La segona qüestió que volia dir, i per això que fem aquesta intervenció i faig aquesta intervenció, és demanar també la confiança, la confirmació en tot cas de la proposta que jo he fet de la senyora Olinda Anía Lafuente, que no hi hagi problemes després, és perquè la decisió és perquè jo ja coneixia que era una persona que tenia un currículum envidiable, molt envejable, després que tenia una gran formació, s'havia col·laborat en alguna ocasió d'ella des d'una posició de l'administració i nosaltres des de l'oficina sabem exactament qui és i quan és el que pot aportar per a mi. I aquí això vull relacionar per anticipar alguna qüestió que jo ja en tot cas en l'altra compareixença jo volia dir. Des que vostès van atorgar a l'Oficina Antifrau les competències en matèria de protecció del que és l'autoritat independent en l'àmbit de Catalunya de la protecció als alertadors, hem adquirit una pila de competències en aquesta matèria i necessitem sobretot tenir forces relacions amb institucions públiques i privades i per tant necessitem persones que estiguin adaptades, que sàpiguen o tinguin experiència per portar assumptes de caràcter complex i amb aquestes relacions. Crec, amb tota confiança, que la senyora Olinda Anía Lafuente compleix tots aquests requisits, d'aquestes exigències. Ella es posarà també ara a la defensa del seu currículum, però en tot cas vostès podran fer les preguntes a ella i a mi, evidentment, també en el seu cas. I és persona que no dubto que té una capacitat, una competència tècnica i per ocupar aquest càrrec de directora adjunta de l'Oficina Antifrau de Catalunya. La trajectòria que té és llarga en l'administració, en l'administració de la Generalitat, en àmbit de salut durant molts anys, gestionant assumptes i normes de caràcter complexíssim i per tant que crec que això no s'oblida i després els darrers 10 anys en un àmbit de funció pública, de bon govern i per tant aquí sí que hem tingut el contacte amb l'Oficina Antifrau i per tant sabem exactament què és el que fa. Ja per no treure-hi més temps, La solvència tècnica no hi ha dubtes, la seva competència no hi ha dubtes per mi, i vostès poden preguntar el que vulguin i veuran com no, i també que té una neutralitat política de tot el que es pot comprovar dels 30 anys o una mica, a la vora de 30 anys o una mica més de 30 anys, a la vora de 30 anys de participació en les actuacions de l'administració com una veritable servidora pública. I això és el que se li pot valorar i se li pot retreure, però servidora pública. Moltes gràcies. Gràcies, director. Ara té la paraula la senyora Olinda Anía per presentar el que ella consideri oportú. El seu currículum jo crec que el tenen tots els diputats i diputades. Té la paraula. Moltes gràcies. Bon dia, president de la comissió, diputades, diputats, director de l'Oficina Antifrau de Catalunya. Compareixo avui aquí davant d'aquesta comissió per tal puguin vostès valorar la meva idoneïtat per ocupar i desenvolupar el càrrec de directora adjunta de l'Oficina Antifrau de Catalunya. Aprofito també l'ocasió per agrair molt al director de l'Oficina Antifrau la confiança que m'ha fet en fer aquesta proposta. En aquest breu espai de temps que tindré, voldria desenvolupar bàsicament 3 punts. Fer una breu ressenya de la meva trajectòria professional, assenyalant aquells punts que considero més importants. En segon lloc, assenyalaria 5 punts que considero que és el valor que jo puc aportar en aquest lloc de directora adjunta de l'Oficina Antifrau i a la pròpia institució de l'oficina. I en el tercer punt desenvoluparé un seguit d'evidències en termes de projectes, estratègies en els que he participat, he col·laborat, he liderat, que avalen aquests 5 punts en els que baso jo el valor que aporto en aquesta càrrec i en aquesta institució. El primer punt, el breu repàs a la meva trajectòria. Tenen, com ha comentat el director, al seu abast el meu currículum, on hi ha un detall de tota la meva trajectòria professional i dels projectes en els que he participat o he desenvolupat. Bàsicament, tota la meva trajectòria hauran vist que s'ha desenvolupat en el sector públic, en l'àmbit de l'administració de la Generalitat, llevat de 5 anys, quan vaig acabar els estudis a la llicenciatura de Dret, en què vaig exercir com a advocada en un despatx d'advocats. Però de la meva trajectòria sí que són aquests 2 grans àmbits que ja ha esmentat el director, el corresponent a l'etapa de salut, on vaig estar més de 20 anys, i el corresponent a l'etapa d'administració i funció pública, govern obert i bon govern, on he estat els darrers 10 anys. Per tant, un àmbit finalista, el de salut, polítiques finalistes, un àmbit de polítiques més transversal, l'àmbit de l'administració i funció pública, govern obert i bon govern. El pas per salut, aquests més de 20 anys, quan vaig estar a salut vaig estar tant a l'Institut Català de la Salut, al Servei Català de la Salut, al Departament i a l'Institut d'Estudis de la Salut, organisme autònom del Departament, del qual em vaig ser la subdirectora els últims 7 anys. Què em va permetre, quins aprenentatges vaig treure d'aquest pas per salut o quines són les idees clau que jo trec de tots aquests 20 anys? Home, el pas per salut em va permetre tenir una visió molt àmplia del que és el sistema sanitari català i del que són les polítiques de salut, especialment centrades en l'àmbit de l'ordenació de les professions sanitàries, un tema molt complex, i quan parlo d'ordenació de professions sanitàries estem parlant de planificació, de desenvolupament, estem parlant de gestió i sobretot de contínum educatiu, aquest contínum educatiu, les professions sanitàries, en universitari, especialitzat i continuat. Em va permetre no només tenir aquesta àmplia visió del sistema sanitari, també aprendre la importància del treball col·laboratiu i del treball en equips multidisciplinars. Vaig tenir l'ocasió també de coordinar grups amb professionals de diferents disciplines, i en l'àmbit de la salut és especialment rellevant tot el tema d'equips multidisciplinars. I en tercer lloc assenyalaria com a punt clau que em va permetre també generar tota una xarxa relacional amb els actors i agents del sistema, tant a nivell català com a nivell estatal. A nivell de Catalunya, quan parlo de la xarxa aquesta amb agents del sistema, estava parlant de col·legis professionals, de societats científiques, de centres sanitaris, també d'universitats, també formació professional i centres de formació continuada. I quan parlo de la xarxa relacional a nivell de l'Estat, aquesta l'emmarco dins la Comissió de Recursos Humans del Sistema Nacional de Salut, Comissió de Recursos Humans del Sistema Nacional de Salut, i de tots els grups de treball que es derivaven d'aquesta Comissió de Recursos Humans. A destacar, voldria destacar el grup de treball que es va fer el 2003, el 2002-2003, per l'elaboració de la Llei d'Ordenació de les Professions Sanitàries. Pas per salut, ara anem al pas per administració i funció pública, govern obert i bon govern. És una etapa professional dels darrers 10 anys que m'ha permès treballar en polítiques i estratègies vinculades a la qualitat institucional i a la integritat pública. Crec que l'experiència adquirida a Salut va ser una base immillorable per afrontar tots els reptes que comporta la governança pública, és a dir, amb tots els temes de transparència, de participació, de col·laboració, d'integritat i també de retiment de comptes. Aquesta etapa de 10 anys, també quines són les idees clau o els aprenentatges que he pogut extreure, m'ha permès desenvolupar projectes i estratègies relacionats amb qualitat institucional, amb la lluita contra la corrupció i la integritat pública. M'ha fet prendre plena consciència de la importància d'incorporar la visió ciutadana en el disseny de polítiques públiques, en el disseny, amb el seguiment i amb l'avaluació de polítiques públiques, i també la importància d'incorporar l'experiència ciutadana per a la millora dels serveis públics. He tingut ocasió també de participar en alguns projectes i aquest també és un element clau, copsar quina és l'experiència ciutadana i com això ajuda a millorar els serveis públics. I també, en paral·lel a l'etapa de salut, m'ha permès també bastir, en el sentit de generar, de teixir, també tota una xarxa relacional, tant dins l'administració de la Generalitat, que és on he desenvolupat les meves funcions, per tant, departaments, entitats del sector públic, però també amb el món local, a través de la xarxa de governs oberts a Catalunya i també amb els organismes estatutaris de control, com el Síndic de Greuges, la Sindicatura de Comptes i també la pròpia Oficina Antifrau de Catalunya. I també dins aquesta xarxa relacional voldria englobar tota la societat civil. Parlo, per exemple, del Fòrum d'Entitats per la Reforma de l'Administració o l'Observatori Ciutadà contra la Corrupció. Quin és el valor que crec que aporto en aquest lloc, aquests 5 elements que a l'inici de la meva exposició els hi deia que detallaria? 5. En primer lloc, solvència tècnica. En segon lloc, competència directiva. En tercer lloc, identificació amb el servei públic. Quart, coneixement del sistema institucional català. I cinquè, com apuntava el director, neutralitat política requerida pel lloc de treball. Solvència tècnica... en relació a l'època de salut tenia en l'àmbit de l'ordenació de les professions sanitàries, però el que és rellevant en relació al lloc pel qual demano m'avaluïn la idoneïtat, solvència tècnica en relació a polítiques públiques, integritat i de lluita contra la corrupció. Competència directiva acreditada tant en la gestió i lideratge d'equips i de persones com de projectes. Identificació amb el servei públic amb una actuació professional, objectiva, imparcial, orientada a la ciutadania i a la millora contínua i sempre també amb una orientació de servei públic i a l'interès comú. Coneixement del sistema institucional català, ja he parlat de les xarxes relacionals que havia bastit tant a Salut com a aquesta última etapa i tinc un coneixement, per tant, del sistema institucional català no només a l'administració de la Generalitat, aquest abastament, esclar, també de l'administració local, de les entitats estatutàries i organismes també com l'Oficina Antifrau, amb qui he tingut també ocasió de col·laborar al llarg d'aquests anys. I en cinquè lloc, aquesta neutralitat política requerida per lloc de treball. Vull posar de manifest que jo no he militat mai amb cap partit polític ni he ocupat mai cap lloc de responsabilitat amb cap junta directiva ni òrgan de govern de cap partit polític, d'entitats relacionades, de sindicats, ni tan sols de fundacions o associacions privades. He fet un breu repàs a la meva trajectòria i he assenyalat aquests 5 punts de valor en aquest lloc de treball: solvència tècnica, competència directiva, identificació amb el servei públic, coneixement del sistema institucional català i neutralitat política. I ara els voldria aportar les evidències en termes de projectes, estratègies en els que he participat. A salut em podria estendre moltíssim, 20 anys donen per molt, però crec que és més rellevant que em dediqui als últims 10 anys, però de salut sí que voldria assenyalar 3 grans àmbits. Vaig formar part del comitè director i del comitè redactor del llibre blanc de les professions sanitàries, que assenyalava, feia un diagnòstic de situació de les professions sanitàries i cap a on s'havien d'orientar les professions sanitàries en l'àmbit també de formació, de gestió, de desenvolupament. I vaig participar també en uns projectes relacionats o que es derivaven d'aquest llibre blanc de les professions sanitàries, com va ser el registre de professionals sanitaris o el model del sistema de desenvolupament professional continuat. I també rellevant, perquè aquesta visió ciutadana que sempre m'agrada referir-me, vaig tenir l'ocasió de coordinar, juntament amb una altra companya, una recerca qualitativa sobre la percepció ciutadana de les professions sanitàries, que va ser part també d'aquest llibre blanc. Un gran àmbit de salut. L'altre serien tots els projectes vinculats a titulacions sanitàries i a processos de reconeixement professional i d'habilitació professional. Fa uns quants anys va haver-hi tot el tema dels MESTOs, dels metges especialistes sense títol oficial, la planificació de l'oferta MIR, noves especialitats, etc. Tot aquest àmbit. I l'altre seria la participació en els grups de treball del Ministeri de Sanitat, de la Comissió de Recursos Humans, en l'àmbit de l'ordenació de les professions sanitàries. Em voldria dedicar el meu temps ara als projectes més vinculats a qualitat institucional, a integritat pública, lluita contra la corrupció. A l'àmbit de l'administració i funció pública, on vaig estar els primers anys d'aquests 10, voldria assenyalar com a evidències el pla de reforma de l'administració de la Generalitat i de les entitats del seu sector públic, que va ser aprovat el juny del 2014, es va presentar en aquest Parlament. Era un pla de reforma amb 8 eixos, amb lideratges molt distribuïts i que assenyalaven els eixos cap on havia d'anar l'administració pública. Una administració més transparent, més ètica, més professional, amb millor organització, amb un sector públic racional i amb un marc de col·laboració público-privada clar i transparent. El pla de reforma es va aprovar entre la Llei de Transparència Estatal i la Llei de Transparència Catalana. Per tant, els eixos de transparència, d'ètica, van ser 2 eixos importants i llavors això també em va donar l'oportunitat de coordinar la implementació de la Llei de Transparència pel que fa a obligacions de publicitat activa en matèria d'administració i funció pública. En l'àmbit de l'ètica, vaig impulsar i posar en marxa el Comitè Assessor d'Ètica Pública, que és el mecanisme de control intern del Codi de Conducta, dels alts càrrecs i del personal directiu de l'administració de la Generalitat. I també vaig ser secretària i coordinar el Comitè per a l'elaboració del Codi Ètic del Servei Públic de Catalunya. Aquest codi que en diem Codi de Codis, un codi de valors que ha de ser de valors comuns per a totes les administracions públiques i que hauria de distingir Catalunya com un país amb uns valors comuns pel que fa als serveis públics. I també voldria destacar la meva participació en l'elaboració de l'avantprojecte de llei de la Direcció Pública Professional que el govern va aprovar i va elevar en aquest Parlament com a projecte de llei d'ordenació del sistema de direcció pública professional de l'Administració de la Generalitat i sector públic en la 10ª legislatura i que malauradament va decaure per finalització de la legislatura, però va ser un treball també en el que vam abocar molts esforços, molta energia i molta il·lusió. Pel que fa a això en l'àmbit d'administració i funció pública i pel que fa a govern obert i bon govern, jo crec que el titular estrella seria la coordinació del programa de l'estratègia de lluita contra la corrupció i d'enfortiment de la integritat de l'administració de la Generalitat. És un programa que el govern va aprovar el 2020 d'una durada de 2 anys. Va anar de gener del 2020 a gener del 2022. Aquesta estratègia, aprovada pel govern, incorporava 25 mesures agrupades en 9 àmbits. Cal destacar que l'estratègia que va suposar incorporar, jo crec, en l'agenda política el compromís institucional envers la lluita contra la corrupció i va facilitar també l'alineament institucional, de generar un discurs comú dins l'administració envers polítiques d'integritat, envers polítiques de lluita contra la corrupció. Podríem afirmar també que va ser un projecte important i innovador, tant en el seu procés de disseny com el d'implementació, com el d'avaluació i retiment de comptes, i que va incorporar en la seva governança els principis, no podien ser d'altra manera, de transparència, participació, col·laboració, integritat i retiment de comptes. Dic que va ser innovador en el disseny perquè per determinar quines actuacions s'incorporaven a l'estratègia el que es va fer va ser no només demanar opinió a tots els departaments de la Generalitat de quins eren els elements clau d'integritat i lluita contra la corrupció, sinó que es va obrir un procés participatiu perquè la ciutadania hi pogués opinar sobre el que eren actuacions que podien ser claus en aquestes polítiques. Es va elaborar també un informe d'evidències internacionals al que funciona i no funciona la lluita contra la corrupció, que es va fer un encàrrec que hi va formar part també de l'estratègia i es va comptar també amb les recomanacions que es van fer arribar, va elaborar l'Oficina Antifrau de Catalunya. Per tant, i cadascuna d'aquestes actuacions sabia molt clar qui les havia proposat, administració, ciutadania, evidències internacionals, Oficina Antifrau. Va ser innovador també, o va ser important en quant al seguiment, perquè es va basar en aquest model de governança organitzativa establert, tant polític com tècnic, i va permetre coordinar adequadament el seguiment d'aquestes 25 actuacions, a com anaven avançant. Cadascuna d'aquestes actuacions tenia un lideratge, unes unitats que lideraven, unes unitats que col·laboraven, i tot això es va fer també en època de pandèmia, durant tots aquests anys, el qual ens va obligar a tots plegats a utilitzar aquest ús de noves eines que dèiem llavors, ja en aquest moment ja no, de treball virtual. I en retiment de comptes crec que és un projecte també que cal destacar tot el sistema de retiment de comptes que també es va fer molt èmfasi i va formar part d'aquest model de governança. Vam fer un retiment de comptes periòdic i sòlid tant a ciutadania com a entitats i institucions prescriptores en matèria d'integritat. Com ho van fer amb la ciutadania? Es va crear un espai de participació ciutadana amb 10 membres, 3 en representació d'entitats, una d'elles era l'Observatori Ciutadà contra la Corrupció, i 7 ciutadans escollits per sorteig d'entre les persones que havien participat en el procés participatiu pel disseny de l'estratègia. Amb aquest espai de participació ciutadana ens hi reuníem periòdicament, els hi facilitàvem tota la informació necessària perquè poguessin exercir les funcions assignades i això ho vàrem fer, jo crec, en un entorn de confiança mútua i d'escolta activa per part del programa de l'estratègia de lluita contra la corrupció. També vam fer el retiment de comptes periòdic amb informes a les entitats prescriptores en integritat pública i van ser rellevants també tots els informes de retorn que ens van fer des de l'Oficina Antifrau. L'estratègia es va situar en un entorn molt transparent. Fèiem públic al web de l'estratègia de lluita contra la corrupció. Tots els informes elaborats des del programa en van ser 8 en 2 anys i també tots els informes de retorn que ens feien tant l'espai de participació ciutadana com l'Oficina Antifrau. No només això, l'estratègia jo crec que és un element important en aquesta etapa, Però també en aquesta etapa cal fer esment que s'ha produït, hi han hagut dues cimeres d'anticorrupció que s'han aprovat uns acords i, per tant, des de l'administració calia que es fes el seguiment d'aquests acords i s'ha fet la interlocució amb la comissió executiva de la cimera i s'ha anat traslladant tota aquella informació rellevant que pogués acreditar com s'han anat avançant amb els acords de la cimera. I vaig tenir l'oportunitat, a més, de participar en la segona cimera el juliol del 2021 que es va celebrar aquí al Parlament. En els darrers 2 mesos, la Generalitat ha estat al cap de l'àrea de bon govern i, com a tal, responsable del sistema intern d'alertes, la posta en marxa i el disseny del qual també vaig participar i col·laborar. Per tant, tot el tema del sistema intern d'alertes que incorpora aquests principis, aquest procediment, el responsable del sistema i el canal intern d'alertes, també conec tant els seus fonaments com el seu funcionament i he tingut ocasió de col·laborar amb l'equip amb tot aquest tema. I amb l'Escola d'Administració Pública de Catalunya he tingut també l'ocasió de coordinar la xarxa de comitès d'ètica de Catalunya. Va començar sent la xarxa de comitès d'ètica de l'Administració de la Generalitat. La xarxa de comitès d'ètica no deixa de ser un espai informal de col·laboració i de compartició de coneixement dels comitès d'ètica existents a Catalunya. Inicialment va ser de la Generalitat, però s'ha incorporat també al món local i últimament també s'han incorporat en la darrera jornada, es va incorporar també comitès d'ètica de l'àmbit universitari. Per tant, és una xarxa que creix i creix perquè té interès pels seus propis membres, perquè és interessant per avançar tots plegats en aquest món de l'ètica. I acabo amb aquest punt d'evidències. Voldria fer també esment a la meva participació en projectes de millora regulatòria. He estat treballant amb l'avantprojecte de llei que s'està elaborant des del govern en matèria de protecció de persones alertadores i també amb l'avantprojecte de llei que també s'està treballant sobre grups d'interès, activitat d'influència, traçabilitat de les decisions públiques, depèn del títol, depèn de si posem el focus en el subjecte, en l'objecte o en la finalitat de la llei. En tot cas, 2 avantprojectes de llei importants en l'àmbit de polítiques d'integritat. I també he tingut l'ocasió de participar, de col·laborar en projectes de millora de governança pública. En l'àmbit de la xarxa de governs oberts a Catalunya, saben que és aquest espai que està formalitzat a través d'un protocol on participa l'administració de la Generalitat i també el món local, totes les diputacions, les entitats municipalistes, l'administració oberta de Catalunya, Local Red i també CECITAL, i que es va generar, és un mandat que ve de la Llei de Transparència, per donar suport al món local en la implementació i en el compliment de les obligacions derivades de la Llei de Transparència, accés a la informació i bon govern. S'ha donat un impuls en aquesta última etapa, aquesta xarxa de governs oberts, a través de reunions periòdiques ja de la Comissió de Seguiment i la formalització de 6 grups de treball, un dels quals és el grup de treball de bon govern i n'hi ha un altre de grup de treball de transparència en els quals he coordinat. I finalment hi ha 2 temes importantíssims. Avaluació. S'ha impulsat també l'avaluació del compliment de les obligacions de publicitat activa en l'àmbit de l'administració de la Generalitat. Es va fer un catàleg, es va fer tot un sistema, un model d'avaluació que ja em sembla que s'ha publicat al primer informe. I hem avançat també en establir un model d'avaluació d'aquestes obligacions pel món local, en l'àmbit aquest del grup de treball de bon govern de la xarxa de governs oberts a Catalunya. I finalment, ara ja sí, d'aquesta etapa, destacar també tots aquells projectes i activitats en docència i recerca en el marc de l'Escola d'Administració Pública de Catalunya. En aquest punt he estat coordinadora acadèmica juntament amb el professor Cerrillo de 2 edicions del mòdul directiu de governança i ètica i aquest mes de febrer és previst que comenci aquesta tercera edició d'aquest mòdul i també he participat com a docent en postgraus directius i en el màster de direcció pública. També, en el marc del programa de recerca col·laborativa de l'escola, he presentat projectes de recerca relacionats amb projectes vinculats a millora institucional i he tingut l'oportunitat de participar en grups de treball com el que va elaborar el marc professional de la funció directiva i també en grups de treball d'assessorament als càrrecs i de mentoria a subdirectors i subdirectores. Arribats a aquest punt, jo donaria per finalitzada la meva exposició on he desenvolupat aquests tres punts que he esmentat inicialment, breu repàs a la meva trajectòria professional, destacar els cinc elements que porto de valor en aquest càrrec de directora adjunta de l'Oficina Antifrau de Catalunya, repeteixo, solvència tècnica, competència directiva, identificació amb el servei públic, coneixement del sistema institucional català, neutralitat política i, en tercer lloc, he intentat resumir molt sintèticament, podríem parlar molt més, aquelles evidències que acrediten el valor que aporto. Espero haver donat una visió ràpida, però alhora sintètica i donar tots aquells elements que els permetin avaluar i valorar la meva idoneïtat pel càrrec. A partir d'aquí, resto a la seva disposició per tots els aclariments, totes les qüestions que volien plantejar i a les que intentaré donar resposta. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora Anía. Ara és el torn dels grups parlamentaris. Comença el grup parlamentari de Socialistes Units per Avançar, té la paraula el diputat Cristòfol Jiménez. Gràcies, president. Bon dia a tothom en aquesta primera comissió d'aquest nou curs, d'aquest 2024, i en aquest cas, en aquesta comissió, per escoltar primer el que ens demana el director, que fem confiança a la proposta que ens fa a la directora adjunta i també en especial a la senyora Olinda Anía Lafuente com a futura directora adjunta de l'Oficina Antifrau. I bàsicament des del nostre grup parlamentari Socialistes Units per Avançar posar en valor d'alguna manera el que ja ens ha explicat. Jo crec que és important de tota l'explicació que ha intentat fer aquesta esforç de síntesi, percebre també no només el que a vegades els currículums ens transmeten, sinó també la manera d'expressar-se i, des del meu punt de vista, la passió amb què també ho ha traslladat i ho ha verbalitzat. Crec que és important perquè en aquests moments feina és la feina i les dificultats a vegades quan no les tens acaben venint igualment i per tant crec que és important posar-ho de relleu. És evident que el seu currículum és sobradament suficient i avala la proposta que fa el director i per part des del nostre grup res a dir-hi perquè creiem que aquesta figura que ha de donar suport al director i que ha de donar suport a tota l'oficina ha de tenir aquesta visió transversal i haver d'alguna manera treballat en diferents àmbits. Jo, des del nostre grup, crec que és bo posar en valor l'aspecte aquest que també ha fet referència al director del servei públic en diferents nivells, els primers 20 anys una mica en l'àmbit de salut, però també els altres 10 en el que ha treballat en molts àmbits. I per tant, crec que la capacitat, les competències estan més que justificades i també el que també vostè ha explicat, senyora Anía, sobre aquestes competències directives crec que també és important amb la proposta que ens fan. Per tant, des del nostre grup esperem que la feina esperem que no es produeixi com l'anterior directora adjunta, que bé, els motius ja ens els ha expressat el director i que les decisions personals s'han de respectar, però bé, esperem que que es consolidi i que doni aquest impuls que d'alguna manera és el que el director volia quan ens feia la proposta ja fa aproximadament un any de la directora adjunta. Nosaltres valorem també, i ho vam fer en l'anterior proposta de directora adjunta, tot aquest coneixement i relació amb el món local. Bàsicament perquè darrerament a l'Oficina Antifrau venen molts casos o molts temes que afecten a l'administració local i crec que és convenient tota aquesta part que vostè ha expressat al final de relació amb temes de transparència, amb xarxa de bon govern amb els ajuntaments i el món local. I per tant crec que farà bé aportar tota aquesta experiència, tot aquest coneixement i tota aquesta coordinació amb les feines de l'oficina. Per tant, des del nostre grup, endavant, tot el suport, desitjar-li molta sort i encerts en aquesta etapa i que segueixi mantenint aquesta passió i aquesta sensibilitat que ens ha traslladat. Moltes gràcies. Gràcies, diputat. En nom del grup parlamentari de Junts per Catalunya té la paraula la diputada Gloria Freixa. Bé, en primer lloc, moltíssimes gràcies per l'exposició, director, per tornar també a venir aquí a presentar-nos aquesta nova proposta i sobretot per la solvència que ha demostrat vostè en l'exposició, tant en el currículum que hem pogut observar. Nosaltres, amb totes les intervencions que fem sempre des de Junts per Catalunya, posem molt d'èmfasi en la transparència com un pal de paller per la lluita contra la corrupció. I sobretot també en això que avui vostè n'ha parlat molt i després ara també li comentaré del tema de l'ètica, no? És a dir, crec que una cosa va molt lligada amb l'altra i l'única manera que un ciutadà pugui confiar en aquest servei públic i en la qualitat dels seus serveis és si nosaltres som capaços d'executar-ho seguint aquests paràmetres. Jo del seu currículum voldria destacar sobretot les seves etapes també a la Secretaria de Transparència i Govern Obert, especialment per aquella coordinació que va fer vostè de l'estratègia de la lluita contra la corrupció i l'enfortiment integral. Jo crec que això és bàsic, crec que això canvia la manera des de dins de l'administració també de treballar i d'entendre per primera vegada que l'única confiança que obtindrem dels ciutadans és si som una caixa de vidre. I per tant, jo crec que aquest currículum que planteja vostè també, quan ha parlat molt de compliment i retiment de comptes, perquè al final ja podem anar fent normes, lleis, fer-ho tot tan maco, que si ningú fa un control de totes aquelles normes que s'aproven tant des del Parlament com des del Govern, és evident que això queda en un sac buit i, per tant, aquest control posterior d'aquest compliment crec que acaba de tancar el cercle. Vostè també ha treballat en el Pla de Formació de l'Ètica Integral i de la Difusió també i Comunicació. I per mi això que deia de formació també és molt important, perquè l'única importància que li pot donar un treballador al fet d'aquesta transparència que necessita la ciutadania per lluitar al final contra la corrupció, que és la queixa més gran sempre dels ciutadans, aquesta roda només s'executa si tenim uns servidors públics formats i que siguin conscients de la importància d'això, que no sigui aquella matèria que fan de bé, ara em toca fer aquell curset, aquells que fan tanta mandra, sinó que li donin la importància que té, que és cabdal en la feina que executen. I després també va participar en aquesta difusió i comunicació, i això és bàsic, perquè moltes vegades quan ha vingut aquí el director li hem dit sobretot més esforços en comunicar al ciutadà els drets que té d'accés a informació, de conèixer què fa l'administració. Tot això moltes vegades el ciutadà ho desconeix i pensa bé, m'ha passat això, però total, encara que hi vagi no passarà res, jo crec que nosaltres hem de ser la resposta solvent. No, no, és que vostè té un dret de queixa sobre això o un dret d'accés a determinada informació i hi ha uns òrgans que han de donar compliment a que tot això succeeixi, no? Després, a partir de l'any 2022, també vostè està com a subdirectora també amb transparència i grups d'interès i aquí hi ha diverses tasques que considero importants com són les de bon govern, treballar amb grups d'interès, l'avaluació de les obligacions de publicitat activa, que seria una mica tot això del que jo li estava ara parlant. I destaco els òrgans en els que vostè participa, que són molts, i sobretot tots aquests que fan referència al Comitè Assessor d'Ètica Pública, al Codi de Conducta dels Alts Càrrecs. Bé, moltes d'aquestes coses relacionades amb els alts càrrecs. Com com em queda poc temps, a mi m'agradaria preguntar-li una cosa. Nosaltres aquí, la majoria de companys d'aquí de la CAI, participem en la cimera contra la corrupció que es fa des del Parlament de Catalunya. I especialment, bé, hi ha grups que no hi participen, però el Partit Socialista, la CUP, Esquerra Republicana, nosaltres i els comuns doncs participem activament mensualment en aquesta trobada que fa un control del seguiment de tot el que s'ha treballat. Clar, hi ha 17 resolucions que es fan des del Parlament de Catalunya amb totes les entitats implicades en el sector. I a la reunió que vam tenir ahir es queixaven de la manca d'importància que se li dona a vegades a aquestes resolucions que s'han fet. És a dir, nosaltres ho escenifiquem, ho fem bé, però després aquest retiment de comptes que vostè deia. I aquí li voldria fer dues preguntes. I és, hi han hagut coses bones. Per exemple, el febrer de l'any passat el govern va posar en marxa la plataforma de contractació pública, que és un salt de qualitat en el tema de la transparència, i també en marxa la llei de l'alertadors. Aquestes serien dues coses que considero molt positives, però li volia demanar què passa, perquè en el pla de govern també decau l'avantprojecte de la llei de modificació de la llei de transparència del 2014. Clar, per nosaltres això és de cabdal importància, perquè el règim sancionador, que és bàsic, no té compliment si és el mateix òrgan el que acaba sancionant. És a dir, és un peix que es mossega la cua. L'infractor sanciona. I com ho acabem d'entendre, això? Per tant, creiem que és urgent aquesta modificació i voldríem saber quin és el seu punt de vista que això no estigui encara a l'agenda i si ens hauríem d'afanyar a donar compliment a aquesta necessitat imperiosa perquè funcioni el sistema. Moltíssimes gràcies. Gràcies, diputada. En nom del grup parlamentari de Vox té la paraula el diputat Garriga. Sí, gràcies, president. Bueno, Vox qüestiona la institució aquí i arreu, a altres regions. A Balears estem intentant diluir aquesta institució. Creiem que per perseguir els delictes ja tenim els tribunals, però, per contra, també entenem que aquesta institució fa coses bones i aporta un control i unes millores en el funcionament correcte de les administracions públiques. De fet, valorem l'actual feina de l'Oficina Antifrau de Catalunya en tots els casos, i en molts casos en concret, per exemple en el tema del Parlament de Catalunya, un gran informe i una gran feina, una gran tasca. Se'ns escapa una miqueta el dia a dia de la seva feina, de com valoren els temes, si fan sempre de parts i d'oficis, però no entenem, un dia podríem tenir una reunió i ens ho explicaran millor. I entenem que una proposta que vingui del director, que nosaltres no qüestionem la seva capacitat, la podríem donar per bona. De fet, la nostra intenció era abstindre'ns, no? Per coherència de qüestionar la institució, però valorar el currículum de la senyora Ània. El que no podem abstindre'ns i votarem en contra perquè vostè no té una vinculació partidista, entenc, però sí que té les seves idees i és normal. I les ha manifestat públicament i vostè ha recolzat el cop d'estat de 2017. Llavors, clar, això se'ns fa una miqueta estrany, no? Tindre una persona que tingui que controlar la legalitat i les coses ben fetes i recolzi una gran il·legalitat com la de 2017 i qüestioni l'aplicació de l'article 155 de la Constitució espanyola públicament com un acte d'intolerància i d'intransigència, atacant el que és a formacions aquí presents. Llavors, de l'extensió, que era com la coherència que nosaltres volíem manifestar, passarem el vot en contra. Gràcies. En nom del grup parlamentari de la CUP, un nou cicle per guanyar, té la paraula la diputada Mara Empordanès. Gràcies, president. Gràcies també al director de l'Oficina Antifrau i a la senyora Olinda Anía Lafuente. Aquí li donem la benvinguda perquè esperem que prosperi la candidatura que avui votarem. I en primer lloc volem fer palesa la nostra confiança en l'Oficina Antifrau de Catalunya i també en la tasca que desenvolupa, que segons el nostre parer, i aquí creiem que coincidim, no s'ha de limitar a garantir l'adequació en termes legals de les actuacions de les institucions, sinó que també ha de ser garant de la transmissió d'uns valors que han de ser guia del desenvolupament de les seves accions. I és que, si bé l'exposició vostè feia esment de la neutralitat política que ha de regir l'Oficina Antifrau i que és imprescindible, també és cert que se n'espera, i en aquest sentit nosaltres valorem positivament la feina feta fins al moment, que promogui uns valors ètics de transparència, de bon govern i que són propis de la lluita contra el frau i la corrupció. De fet, Com bé sabran tots els presents, la lluita contra la corrupció forma part de l'ADN de la CUP des del primer moment que vam entrar en aquesta cambra i esperem que al final d'aquesta present legislatura pugui servir per avançar en la matèria. Així mateix també volia recollir les paraules de la senyora Anía Lafuente, que ha fet esment de la importància del treball col·lectiu i en equip, i volem recollir el guant pel que fa particularment a aquest Parlament perquè considerem que, malgrat hem de respectar i ser molt conscients de l'autonomia de l'Oficina Antifrau de Catalunya respecte al Parlament, sí que hi ha moments on hem de poder dur a terme una feina conjunta i una col·laboració, sobretot entomant la responsabilitat de facilitar totes les investigacions que hagi de fer l'Oficina Antifrau, facilitar la documentació i tota aquella informació que necessiti per dur a terme les actuacions, i també nosaltres entomar la responsabilitat de dur aquí al Parlament la lluita contra el frau. I així com els hem traslladat a l'oficina diverses qüestions des de la CUP que hem considerat que podien incloure certes actuacions fraudulentes i que per tant les traslladaven per la seva valoració, com és el cas de l'atorgament de la llicència de Casino Hàrrog, per exemple, que vam posar en el seu coneixement, doncs nosaltres també ens volem posar a disposició de l'Oficina Antifrau, com deia, per facilitar-los tot allò que necessitin per les seves investigacions. Som conscients del volum de feina que assumeixen des de l'Oficina Antifrau en l'actualitat, que ha anat en augment des de la seva creació, tant pel volum de denúncies que reben, com també per l'ampliació de les competències d'aquesta oficina, i per tant, per acabar, simplement voldria preguntar-los, tant al director com a la senyora Anía, vostès en matèria legislativa, que és el que ens ocupa aquí en aquest Parlament, què consideren que caldria tirar endavant per millorar el marc legal que dona empara a les seves actuacions o que regeix les seves actuacions i, per tant, garantir-los un millor funcionament a l'oficina i un aclariment de les seves competències, així com també quines altres lleis en matèria de transparència i lluita contra la corrupció consideren vostès prioritàries de tirar endavant en el final d'aquesta legislatura i esperem que també a principis de la següent. Moltes gràcies. En nom del grup parlamentari d'en Comú Podem té la paraula al diputat Gallego. Bé, doncs, d'entrada agrair la proposta feta pel director de l'Oficina Antifrau de Catalunya, agrair-li tant la proposta que ens porta com també, evidentment, la tasca que ve realitzant l'oficina. Pel que fa a la intervenció de la candidata, valorar positivament el recorregut professional, el que ens ha explicitat, perquè crec que el recorregut professional evidencia aquesta experiència, aquest coneixement i aquest compromís amb els propis objectius de l'Oficina Antifrau, amb aquesta transparència, amb la lluita contra la corrupció. Per tant, diguéssim, des d'aquest punt de vista valorem positivament no només el recorregut, sinó la capacitat que evidencia per dur endavant els objectius que corresponen a l'oficina. Crec que s'ha evidenciat la rellevància seu recorregut pel que fa a les qüestions que tenen a veure amb la transparència, amb l'ètica, amb la interacció, amb grups d'interès, amb el treball en equip, que crec que són pilars fonamentals pel desenvolupament de la tasca que se li ha proposat. Per tant, creiem que valorem en positiu, creiem que això ha d'ajudar a reforçar el paper de l'Oficina Antifrau amb la lluita contra la corrupció, la lluita contra el frau, i reforçar-la en un moment on hi ha nous reptes derivats, diguéssim, també de noves legislacions, del que faria referència a l'alertador, i en aquest sentit em preocupa en aquests moments que encara no s'ha acabat de desenvolupar a Catalunya aquesta qüestió. I, per tant, diguéssim, el tema dels alertadors en relació al sistema públic, però també en relació al sistema privat, que és el que planteja el marc legal existent i que m'agradaria que amb la seva incorporació es pugui reforçar també, diguéssim, el treball, diguéssim, en aquest aspecte, més enllà, diguéssim, de les funcions que es ve realitzant des de l'oficina. Per part meva, res més, valorar positivament, en definitiva, la proposta que ens presenta el director. Res més i gràcies. Gràcies. En nom del grup parlamentari de Ciutadans té la paraula la diputada Noemí de la Calle. Gracias, presidente. Buen día y buen año a tothom. En primer lugar, agradecer la intervención del señor Gimeno, director de la oficina, y especialmente la de la señora Ania por lo extensa y detallada. La Oficina Antifraude es un organismo en la lucha por la honradez y en la gestión de los caudales públicos y para ciudadanos. Esto es muy importante. La corrupción siempre ha sido una de nuestras principales preocupaciones. Se trata de un problema de especial gravedad, pues tiene consecuencias sobre la eficiencia de las administraciones públicas, supone un perjuicio económico a las arcas del Estado, pero sobre todo es un problema sistémico que afecta al corazón de la democracia. Y lo extendido de las prácticas fraudulentas en el seno de algunos partidos políticos y organismos públicos ha generado no solo el rechazo de los ciudadanos, sino que ha contribuido al desprestigio de nuestras instituciones. Y el mantenimiento de personas imputadas en listas electorales y en cargos públicos o el uso clientelar que en ocasiones los partidos han hecho de los fondos y los nombramientos en la Administración han generado la percepción de que en Cataluña la corrupción gozaba de cierta impunidad o no se ha perseguido con el ahínco que se debiera. En los últimos años, los ciudadanos o décadas, los ciudadanos de Cataluña pues vieron y contemplaron con estupor pues una multitud de tramas, casos, investigaciones judiciales por la presunta comisión de ilícitos de corrupción perpetrados o amparados por altos cargos o personas que ostentaban especial responsabilidad pública. Del mismo modo, los ciudadanos ven que tienen la impresión que el principio de igualdad ante la ley que establece nuestra Constitución pues no es respetado en la práctica. Y por eso es urgente atajar y abordar el problema de la corrupción. Urge porque desde 1978 se han descubierto cerca de 200 tramas corruptas, la cifra va en aumento y de lo que es un claro ejemplo pues la sentencia relativa al expolio patrimonial de una institución cultural tan relevante como el Palau de la Música, donde queda aprobada la connivencia y la criminal participación de supuestos servidores públicos, entidades privadas y principalmente del poder político gobernante de las instituciones de la Generalitat de Cataluña, que funcionaban como una mafia a la catalana. Y urge porque la corrupción pone trabas a la competencia, lastrando la competitividad de nuestra economía. Diferentes estimaciones sitúan el coste de la corrupción en Cataluña en torno a los 10.000 millones de euros anuales. Esta cifra señala la inmensa cantidad de recursos que en vez de destinarse, ¿no?, a mejorar la vida de los ciudadanos, los corruptos pues los desvían mediante diferentes estratagemas hacia sus bolsillos y los de sus amigos. Y para hacernos una idea pues de la magnitud de este importe, basta decir que se podría equiparar al presupuesto anual del Departamento de Salud. Las memorias de la Oficina Antifraude están llenas de pequeñas irregularidades detectadas, pero hasta el momento no ha conseguido descubrir grandes asuntos. La pregunta es, ¿esto es bueno o es malo? ¿Esto quiere decir que no hay grandes irregularidades? Expongo esta duda porque no es nuestra percepción el que no existan, ¿no?, al menos por el historial que tiene Cataluña, ¿no? Por ello, por nuestra parte, solo nos queda desearle, señora Anía, mucha suerte y aciertos en el desempeño de su cargo. Y para finalizar, me gustaría manifestar que debemos ser conscientes de que la legalidad, en todas sus formas, es la mejor aliada en la lucha contra la corrupción y que ésta debe entenderse como un todo y no como un bufete en el que uno escoge lo que más le gusta y desecha lo que no le interesa. Las sentencias judiciales se tienen que cumplir todas y no solo las que le dan la razón a nuestras pretensiones, y es obligación de cualquier autoridad pública contribuir a su cumplimiento. Los culpables de haber cometido actos de corrupción deben ser apartados de sus puestos y no se debe blanquear su imagen ni propiciar que otros lo hagan. Nosotros nos vamos a abstener porque, como hemos manifestado en otras ocasiones, el actual modo de elección de los responsables de este organismo y de algunos otros depende de la formación de mayorías parlamentarias que invariablemente escogen pues, muchas veces a gente de su confianza, en muchas ocasiones antiguos políticos, para tales puestos. Esta deuda original planea por encima de sus cabezas durante todo su mandato, ¿no?, lo que lanza una duda razonable sobre su verdadera disposición a investigar asuntos que no son del agrado de aquellos que le promovieron a los puestos que ocupan. No es nada personal, simplemente como no estamos cómodos con la forma de elección de los cargos, nosotros nos vamos a abstener. Gracias. Gràcies, diputada. En nom del grup mixt té la paraula el diputat Alejandro Fernández. Moltíssimes gràcies, president. Primer de tot, saludar tant el senyor Gimeno com la senyora Anía. També agrair les explicacions que han traslladat tots dos. I de manera molt breu i telegràfica, perquè a més alguns dels arguments ja s'han posat damunt de la taula. Primer, desitjar-li, senyora Anía, sort i encerts, efectivament. Jo crec que és indiscutible que vostè té una formació adient pel càrrec i una trajectòria que s'ajusta al perfil que se li demana i, per tant, nosaltres no ens oposarem explícitament al seu nomenament, però tampoc li donarem suport explícit i, per tant, ens abstindrem. No insisteixo per mancances en el seu perfil, sinó per una qüestió de elemental prudència. I aquesta prudència es basa en dues coses. Primer, una certa inestabilitat en la institució en els darrers temps, que fa que, en fi, aquesta prudència sigui necessària. I segon, efectivament, una passejada per les seves xarxes socials no traslladen una imatge d'una persona agressiva ni maleducada en absolut, però home, neutralitat, el que es diu neutralitat, què vol que li digui? Tampoc. Per tant, simplement li tornem a desitjar sort, encerts i, en aquest cas, també contenció tuitaire de cara al futur. Moltíssimes gràcies. I per tancar aquest primer torn, espero que amb les explicacions que ens ha donat sigui l'únic, té la paraula la diputada d'Esquerra Republicana, senyora Vilalta. Gràcies, president, però espero que puguem fer-lo, el torn que ens pertoca el grup d'Esquerra. En tot cas, per tancar aquesta ronda i després d'haver-los escoltat, volem començar per agrair-los la seva compareixença avui, tant al director com a la senyora Anía. Agraïment d'aquesta compareixença i agraïment també pel format, perquè novament tornem a fer aquesta sessió prèvia al nomenament de la persona adjunta a la direcció de l'Oficina Antifrau de Catalunya. Es fa, per tant, un hearing previ al nomenament que creiem que també ens fa més partícips a aquesta institució, al Parlament de Catalunya, i que genera més vincle, per tant també més corresponsabilitat en tota la tasca que vostès duen a terme, i és un exercici de transparència. No ho obliga la llei, però creiem que és un bon exercici i per tant també ho volem posar de relleu. Abans de res més, també mostrar-los tota la nostra confiança per a aquest nomenament que ens demanava el director i per tant tota la confiança envers a vostè, senyora Olinda Anía Lafuente. Té tot el nostre suport perquè creiem que és la persona idònea, tant per la trajectòria com també per l'experiència. Només cal veure el seu currículum, que el vam poder llegir abans d'aquesta sessió, i a més avui, escoltant totes les seves explicacions, encara més. Podem dir el que també deia el director, que és una veritable servidora pública. Si algú ens fes descriure que és un servidor públic o servidora pública d'aquest país, són persones amb la seva trajectòria, amb la seva experiència, amb la seva dedicació en l'àmbit de l'administració, en diversos departaments, però amb aquest vincle, amb aquesta convicció i amb aquests valors que vostè també ens explicava, tant de la solvència tècnica com de la competència directiva, la identificació justament amb el servei públic, fent prevaldre aquest interès comú per sobre d'altres interessos particulars, aquest coneixement també del sistema institucional que l'ha acreditat i la neutralitat política, evidentment. Per tant, amb aquesta experiència al sector públic, tant en l'àmbit de la gestió tècnica com de la gestió directiva, vostè acredita que coneix perfectament l'administració i tots els racons de l'administració, i creiem que això és una cosa positiva també per aquesta feina que a partir d'avui començarà a fer a l'Oficina Antifrau de Catalunya. Però és que a més, si ens fixem en aquests últims 10 anys de la seva experiència professional, veiem que els ha dedicat, com vostè explicava, en l'especialitat de l'àmbit del bon govern, del govern obert, de la transparència, participació, del sistema d'integritat, i per tant creiem que justament tot aquest aprenentatge, tot aquest bagatge és el que ara podrà posar a disposició de l'Oficina Antifrau, aquestes eines que podrà utilitzar per millorar l'oficina, perquè és també un procés de millora constant, de creixement, d'assumpció de més responsabilitats també de l'Oficina Antifrau. Per tant, creiem que segurament podrà anar a contribuir a millorar en l'àmbit de la difusió, del lideratge d'organització també intern, de la coordinació, cada vegada en aquest context on l'Oficina Antifrau està adquirint més competències. Abans parlàvem de la llei de la protecció de les persones alertadores en l'àmbit estatal i que des d'aquí vam garantir que fos l'autoritat competent l'Oficina Antifrau, i per molts reptes que també vindran, que venen o que vindran, convé tenir aquest àmbit, aquestes qualitats de coordinació, de gestió d'equips i en tot cas de millora constant, de millora de l'eficiència, de l'avaluació i també del retiment de comptes. Dit això, esperem que el nomenament d'avui també serveixi per contribuir a seguir impulsant l'Oficina Antifrau de Catalunya, justament amb aquestes qüestions que ara deia, adaptant-la als nous temps, fent que se segueixi desenvolupant una institució que per nosaltres és clau en el sistema institucional de Catalunya, des del seu naixement, quan ja va ser importantíssim, i evidentment per aquesta vigilància, per aquesta observança. En alguns moments sabem que l'Oficina Antifrau ha estat assenyalada, ha estat tacada, però no és el cas d'avui en dia i, per tant, creiem que és una peça clau que s'ha de protegir, que entre tots hem de contribuir a protegir per poder tenir un sistema institucional a Catalunya com el volem i que és evident que ha d'estar lligat aquest sistema a la integritat, a l'ètica, a la transparència, que això són els pilars tal com considerem nosaltres. Saben el nostre compromís, el del grup parlamentari d'Esquerra Republicana en la lluita sempre i a tot arreu contra la corrupció i, per tant, per treballar per la confiança entre institucions i ciutadania, que és importantíssim perquè puguem desenvolupar tots i totes també la nostra feina. Per tant, ens posem a la vostra disposició, la felicitem ja abans que res, ens anticipem en aquest sentit i, com l'idea, a la disposició per seguir construint aquesta oficina antifrau i aquest sistema d'integritat pública que el volem pel nostre país. Moltes gràcies. Bé, abans de passar-li la paraula a la senyora Olinda Anía per aclarir una intervenció d'una diputada, la forma d'elecció de la directora, en aquest cas adjunta o director, de l'Oficina Antifrau no és per un acord dels grups parlamentaris, sinó que la llei que regula l'Oficina Antifrau ho delimita clarament. És una proposta que ha de formular directament la persona que ostenti la direcció de l'Oficina Antifrau, perquè quedi clar. Ara tenen un temps global entre el director i l'aspirant a directora adjunta de 15 minuts. Gràcies, complirem, senyor president. Alguna qüestió de caràcter general que s'ha plantejat, que és molt difícil que la candidata, perquè encara no han votat, pugui respondre a aquests aspectes i vull respondre jo. No oblidem el món local ni molt més. És una constant que hem tingut des de sempre. De fet, perquè som unes administracions que per les seves característiques és les que tenen més assumptes amb l'oficina. Això és evident. No seran gruixuts i ara entraré en aquest altre aspecte. Senyor Garriga, el convido a l'Oficina Antifrau perquè vegi com treballem, ja que vostè no coneixia. Li asseguro que pot vindre quan vulgui i estarà molt ben rebut i jo li explicaré, o tot l'equip directiu li explicarà. Hi ha una qüestió, quan es planteja el fin de l'administració de justícia, i miri que d'això tota la meva vida professional, en la que ja estic jubilat en aquest aspecte, tant magistrat, l'àmbit reactiu ho he tingut molt present, però és que és això, és reactiu. Quan entra el Ministeri Fiscal o entra un jutge, és que ja ha passat la cosa. En canvi, l'Oficina Antifrau té una funció també preventiva, o almenys avançar-se a que hi ha el dany. I això és molt, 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 molt important. Fins i tot els penalistes més rigorosos plantegen que amb el dret penal exclusivament les coses no acaben de funcionar. I, en fi, podria estendre i, en tot cas, m'estendré en un altre moment si em donen l'oportunitat, l'altre dia i el que sigui. Però fixin vostès que, a més, tampoc és solament la lluita contra la corrupció. Nosaltres volem anar més enllà i per això els projectes i per això també la senyora Anía és important per nosaltres, és perquè parlem, ja fa uns anys que parlem d'integritat de les institucions. Evidentment, la lluita contra la corrupció és un element d'aquestes, però això solament funciona si té unes institucions que es creuen els valors per als que estan creades. I això és important. Per tant, repeteixo, li convido a vostè que vegi com treballem i, evidentment, vostè és molt lliure de decidir el que vulgui, faltaria més. La millora del mar del marc legal. Jo algun dia voldria comparèixer amb aquesta oficina exclusivament amb aquests aspectes i suposo que algun dia també tindrem oportunitat. Però hi ha uns... Aprofito la circumstància i perdoni que sembli, però per una banda tenim les competències que tenim amb una disposició addicional que continuarà, que està correcta, però necessitem un desenvolupament. S'està treballant en aquest tema? Doncs sí, i el govern tenia una exigència que estava en la mateixa disposició, una obligació de presentar un projecte de llei en aquest sentit, però comptin també que aquests projectes de llei necessiten un temps i tal com està funcionant la legislatura, a vegades és complicat que sigui la mateixa legislatura. Però si som capaços d'elaborar un projecte que sigui sòlid en aquest sentit, que hi hagi un canvi de legislatura no hauria d'impedir que després es... Sí, jo ho comprenc, senyora Freixa, ho comprenc perquè l'any 2017 jo vaig presentar, aprofitant la circumstància que de Ciutadans havia plantejat una proposició de llei de modificació de la llei de l'Oficina Antifrau. L'Oficina Antifrau, jo en particular, vam presentar un seguit, tot un estudi de quines coses, no solament les que es plantejaven en aquesta proposició de llei, sinó les altres. Va començar, de fet, la ponent, en aquells moments era un membre de Ciutadans, ara no, és d'un altre partit, però això no importa per nosaltres, el que importa és que es faci. I va decaure i ja no hem tornat a parlar d'aquest tema. És a dir, per nosaltres a vegades no hi ha oportunitat política, el que hi ha és necessitat que funcioni d'aquestes maneres. Per això jo proposo, miri, en aquests moments hem rebut, i volia dir-lo, home, interès ciutadà n'hi ha, perquè vam començar a l'any 2016, que és quan entra aquesta direcció en aquesta oficina, 170, crec que va ser aquell any, denúncies, i aquest any 2023 hem rebut 827. I amb la projecció, i és molt aventurat fer-lo ara, que tenim ara, resulta que ens n'aniríem més de 1.000 a l'any 24. Dic que és molt aventurat, perquè fer una projecció en solament 20 dies tampoc és que sigui el més important. Vull dir que clar que necessitem una modificació legal que ja està en aquesta llei, però que a més necessitem una modificació legal per a una estructura d'oficina sòlida. En aquests moments no tenim una llei que sigui dels empleats de l'oficina i necessitem, i jo, en fi, encantat tenir l'oportunitat de dir-ho públicament, jo les proposaré en un moment d'aquesta legislatura que vostès un esborrall, perquè si vostès ho consideren oportú ho acceptin comúment perquè fer una llei en aquest sentit. Per tant, no entro en més detalls perquè no és el moment i tampoc voldria fer-lo d'aquesta manera, però gràcies per donar-me aquesta oportunitat de dir-lo. Alertadors en l'àmbit privat. Sí, és veritat, aquesta és d'aquestes competències que tenim. Solament li vull dir, també tenim alertadors del món privat. És més complicat perquè és un món que nosaltres no coneixíem. Nosaltres estàvem dedicats al món públic, no a l'àmbit privat. Però tenim les competències, les hem assumit. Però com hi ha una responsabilitat que se'ns ha atribuït, que és una responsabilitat de supervisar tots els canals interns, a nosaltres ens interessa molt que funcionin els canals interns, de públics i privats, entre altres raons perquè si no ens venen a nosaltres. I arriba un punt que nosaltres no podem gestionar tota la denúncia que ens arriba. I a més perquè aquesta és la voluntat de la directiva, en definitiva, que es doni aquesta oportunitat. En aquests moments el nivell de denúncies que arriben en l'àmbit privat ja comença a tenir la seva rellevància. Passa que comptin que en el món privat hi ha aspectes que ja estan molt reglats. Tenim una inspecció de treball que funciona d'aquesta manera. Els propis sindicats, que vostè coneix perfectament, funcionen també com un sistema de control de totes aquestes activitats. Per tant, l'Oficina Antifrau aquí queda en una situació que encara no s'ha definit i encara estem creant una mica de doctrina en aquest sentit. Els grans assumptes que parlava la diputada de Ciutadans. Home, comptin. Si fem una valoració de les competències que té l'Oficina Antifrau, la capacitat coactiva que té l'Oficina Antifrau i els efectes que ha aconseguit, crec que en aquesta proporció l'eficiència de l'actuació de l'Oficina Antifrau és important. Grans assumptes, per què no en tenim? No perquè no el seguim, perquè en quant a l'assumpte té característiques de delit, legalment estem obligats a passar-lo al Ministeri Fiscal, que és el que hem fet sempre, rigorosament. I a vegades continuem. Continuem amb el Ministeri Fiscal col·laborant o amb el jutge d'instrucció, que som els que nosaltres gestionem totes aquestes qüestions. Molts d'aquests assumptes que es parla, el que no es diu, és que en aquesta investigació que portava el jutge tal, nosaltres també havíem participat a manera d'investigació de perits o col·laboradors, en definitiva, gestionant aquestes qüestions. Però clar, és que a més no podem... I no hem la nostra intenció fer prospectiva, perquè la llei que vostès van fer en aquest Parlament en el seu moment ens obliga a anar a casos concrets en l'àmbit d'investigació. En l'àmbit de prevenció, efectivament, tenim més possibilitats de fer-ho. Si vostès em canvien la llei, em diuen que jo puc investigar, en l'oficina tenim coneixements i mitjans per fer veritables investigacions en àmbits determinats, que ja sospitem que poden ser coses, però no podem agafar tot un àmbit i investigar persones, perquè nosaltres no fem prospectiva de persones, ni farem. Complim la llei rigorosament en aquest aspecte. I amb això l'únic que volia dir és per tots vostès aquells aspectes que jo crec que la candidata no podia respondre. En tot cas, jo li ofereixo la paraula per si vol dir alguna cosa amb altres dels aspectes que s'han dit. Moltes gràcies, director. Efectivament, ni amb tots aquests temes no hi podia entrar, encara no he arribat a l'oficina antifrau i al dret a confidencialitat, també el que s'han sotmesos tots els professionals que treballen a l'oficina antifrau també impedeix que m'hagin pogut traslladar cap element molt intern de treball de l'oficina antifrau. Respecte del que plantejava la diputada Freixa sobre la llei de transparència, la llei de transparència formava part del primer pla normatiu de la Generalitat que aprova el govern i efectivament va decaure. El per què va decaure és el pla normatiu l'aprova el govern, amb el primer pla hi era, en el segon va decaure. La llei de transparència, una llei del 2014, que al cap de 10 anys hem pogut veure com tota llei, una llei que cal implementar, té dificultats, va ser un punt d'inflexió superimportant també en la millora institucional i en la millora de la qualitat dels serveis públics. Ha decaigut la llei de transparència, però cal tenir en compte que es mantenen uns avantprojectes que deriven de la llei de transparència. Seria l'avantprojecte aquest de grups d'interès, que deia, els grups d'interès actualment estan regulats a la llei de transparència i s'estava parlant de fer una normativa pròpia al marge de la llei de transparència, i també hi ha una llei, també un avantprojecte de llei en marxa, que és l'avantprojecte de llei de participació, que també és un títol específic de la llei de transparència i un article. Queden moltes coses, però jo crec que jo ja no estic en l'àmbit com per donar-li resposta ni del per què va decaure del pla normatiu, ni tinc opinió, però crec que avui, quan em presento aquí per demanar la meva unitat, no em pertoca ara fer avaluacions que correspondria més a un àmbit potser més polític. I respecte de la meva neutralitat, tinc opinió, efectivament tinc opinió, sí, tots tenim opinió, i espero seguir-la tenint molt temps. Tinc una opinió privada, però jo crec que la meva opinió i els meus criteris de l'àmbit privat no han interferit mai amb la meva actuació objectiva, neutral i sempre amb vistes a tenir com a nord i com a objectiu l'interès general i l'interès públic. Per tant, ho deixo aquí, jo crec que ja està. Amb això jo només volia fer aquest esment. I crec que hi ha les altres preguntes que s'han plantejat, ja les ha contestat el director, en tot cas si n'hi ha alguna altra a la seva disposició. I moltes gràcies també a tots els grups que m'han donat la confiança i accepto, com no pot ser d'una altra manera, i l'opinió que puguin tenir la resta. Gràcies. President, disculpi, nosaltres hem hagut de fer una altra substitució i Francesc Ten... No se m'avanci. He vist que alguns diputats que s'havien anunciat no són els que han aparegut. Torno a demanar les substitucions que es produiran abans de la votació de ratificació. Gràcies, president. Sí, per part del nostre grup havia anunciat que vindria la companya Alicia Romero i en aquest cas ens acompanya el Ferran Pedret, que la substitueix. Sí, nosaltres també hem anunciat que venia la diputada Mònica Sales i al final ha vingut el diputat Francesc Ten. Sí, en el mateix sentit, l'alineació d'Esquerra Republicana en aquest moment de la comissió és que també hi participa el diputat Jordi Orovitch. Havíem dit que vindria el Bartomeu Comte, però està aquí el diputat Jordi Orovitch. Pensa que el senyor Gallego demana la paraula per algun altre tema? No, per això, com que no havia anunciat la substitució, que pel nostre grup assistirà el senyor Joan Carles Gallego. Molt bé. Ara és el moment de ratificar la proposta que fa el director de l'Oficina Antifrau i posar a votació el nom proposat després d'haver passat la compareixença. Per tant, vots a favor de la proposta efectuada pel director de l'Oficina Antifrau? Vots contraris? Abstencions? Bé, ens queda ratificada la proposta amb 14 vots a favor dels grups parlamentaris socialistes Units per Avançar, d'Esquerra Republicana, de Junts per Catalunya, de la candidatura d'Unitat Popular, de Comú Podem, l'abstenció dels grups parlamentaris de Ciutadans i del grup mixt i el vot contrari del grup parlamentari de Vox. Sense cap més tema, aixequem la sessió i sí que demano als membres de la mesa que ens quedem per fixar el proper ordre del dia. Gràcies.